Vilafranca parlem cada setmana de literatura infantil i juvenil. Llegir per sentir. Els dimecres a les 9 del vespre. Amb reposició els dissabtes a 2:45 del migdia. Esteu escoltant el programa Llegir per sentir a la sintonia de Ràdio Vilafranca i ja ho sabeu que un cop a la setmana us parlem de literatura infantil o juvenil i ho fem des de la perspectiva normalment d'un autor o autora, ja bé sigui dels textos o de les il·lustracions. En el cas del dia d'avui, però, ni de textos ni de les il·lustracions. Bé, de text sí, d'alguna manera, perquè parlarem amb la traductora del llibre que es titula El fantasma que volia existir. Està publicat per Coco Books, l'editorial que en aquestes darreres setmanes i les properes estem repassant amb les seves col·leccions d'infantil i juvenil, i en aquest cas l'autoria és de François Blé i d'Iris Boudreau. Això, no sé si ho he pronunciat del tot bé, en francès. Qui sí que ens ho podrà confirmar és la traductora, en aquest cas la Laura Baquer. Laura, benvinguda. Hola, com esteu? Com anem de francès aquí? Malament, no? No, està molt bé, està molt bé. Sí, que no és tan fàcil, fer aquestes puntes. Clar, jo la veritat és que em pensava que eren francesos, els autors, no? Però, a més, amb aquests cognoms i noms, però ens has d'aclarir que no són francesos. Parlen francès, però no són francesos. Són canadencs, són... L'Iris segur que és del Quebec i crec que sí, el François també són del Quebec. Bueno, François ja va morir, em sembla que va morir el 22, però sí, són dos autors de Canadà, del Quebec. Del Quebec francès, és a dir, tu has traduït del francès o de l'anglès? Jo l'he traduït del francès, l'original és el francès, sí, estan escrits en francès. Per tant, estem parlant de, no sé com, el títol l'heu mantingut fidel al que ja hi havia? Sí, exactament. I, de fet, era un... Quan amb la Mònica, amb l'editora, al principi dèiem, però no podem dir que el llibre que existeix, no? Que el fantasma existeix, perquè no existeix, si vol existir. I ens vam començar a embolicar i al final vam dir, i stop, que sí que té sentit, i a més és justament el títol original. Sí, és la traducció literal. I en francès com es diria això del fantasma que volia existir? Doncs les fantômes qui voudraient exister. Clar, aquí potser està aconseguit en català, no? Però clar, en francès sí que té encara més cantarella, no? Més rima, eh? Bueno, amb el català també funciona molt bé. Sí, el fantasma que volia existir. Sí. Bueno, fantôme, exister... Bueno, sí. Més o menys. Més o menys semblant, sí. Laura, estem parlant... Jo crec que tu devies passar molt bé traduint aquest llibre i mirant-lo també, No sé si tenies les il·lustracions a l'hora que el traduïes o només tenies el text. Sí, sempre traduïm amb la il·lustració perquè t'inspira i també perquè a vegades hi ha detalls, no? Jo què sé, si hi ha un altre personatge que està amagat, no? Tu has de veure les referències, no? Visuals quan la tradueixes. I, de fet, tot i que sembli un text a priori senzill, doncs no ho és. O sigui, com a lingüísticament sí que ho és, però després hi ha una quantitat de matisos i ja hauràs pogut veure que hi ha moltes capes d'interpretacions i de temes que en una primera lectura et pot semblar és un llibre per nanos, que amb uns personatges molt divertits, molta imaginació i, fins i tot amb paraules així inventades, de realitats inventades, però després aleshores vas trobant temes que ja a vegades, amb la Mònica parlàvem, doncs jo he vist això, jo també he vist això, doncs, ostres, això jo no ho havia vist, no? I començàvem a fer debat realment arran d'aquest llibre, no? Tan cuco, perquè la veritat és que és mono, és molt bonic. Per això deia que t'ho devies passar bé, t'ho devies divertir fent la traducció d'aquest llibre. Molt. Perquè, a més, com tu ens comentaves, hi ha diferents lectures. Jo crec que fins i tot el públic adult, perquè, clar, aquest és un programa que dediquem a la literatura infantil i juvenil, però fins i tot el públic adult s'ho pot passar molt bé amb aquest llibre perquè hi ha dobles lectures, hi ha una ironia molt fina amb els textos i també amb les il·lustracions, Molt. La veritat és que sí. És un llibre que, com deia, té moltes capes i que és un llibre que si llegeixes amb una criatura, no? Amb un nen petit, doncs segurament la criatura pot veure els dibuixos, el fantasma, els gatets,
jo què sé, els ninos, els amics del fantasma, però quan tu l'estàs llegint com a adult, clar, t'està parlant, per una banda, del que és existir, no? I sí que et llança l'autor al principi, al començament del llibre, que et diu que totes les coses, que el món que no existeix és molt més immens que el que existeix. I aquí ja comences a donar-hi voltes, no? Perquè t'ho exposa d'una manera, com tots ja sabeu, tot allò que no existeix és molt més immens que allò que existeix. Llavors ja comences a pensar en què vol dir existir, no? I d'aquí comences a tirar del fil i no pararies, no?, de fer interpretacions i jocs de la història, no? Que és, efectivament, i a més va traient exemples de coses que no existien i que després, quan apareixen en el món real, on estem nosaltres, desapareixen d'aquest lloc que n'hi diu ell el gran èter, no? Aquest espai on hi ha el que no existeix, no? Exacte, sí. De fet, el gran èter, ara me'n recordo com era en original, però era la traducció literària, era el gran enlloc, no? El gran no lloc. I, bueno, la traducció quedava una mica farragosa i llavors vam estar pensant i vam dir, ostres, l'èter, no?, que és allò que en física i en poesia, no?, s'ha identificat com la capa que envolta la Terra i que és una... Bueno, en poesia es parlava de l'èter així, no?, com una esfera aparent que envoltava la Terra. I en física, doncs, és un fluid invisible on hi ha un moviment vibratori, bé, i altres formes d'energia, se'n diu, no? I llavors vam dir, ostres, doncs mira, on viu allò que no veiem en el nostre món, doncs podria ser el gran èter, no? I allà, doncs, hi viuen, bueno, hi ha una vida a la mar de divertida, no? I el que li molesta al fantasma és que quan aquelles coses que li agraden i que de sobte apareixen aquí al nostre món, no?, doncs desapareixen del seu món, no? I és per aquesta raó que vol anar a existir aquí, per poder gaudir de les coses que li han anat desapareixent del seu món. Efectivament. I de fet és diguéssim, un fantasma clàssic, com un tros de llençol, així ens el dibuixen, no? Però ell insisteix i creu que hi ha coses que li agraden més en el món real que en aquest món de les coses que no existeixen. Però mira que hi ha coses ben curioses en aquest món de les coses que no existeixen, Hi ha uns... Bueno, això també va ser molt divertit a l'hora de traduir, com està jugant amb la Mònica, no?, per agafar, perquè en francès també era així, no?, agafava una part de l'objecte, ara la malva, com era allò? Espera, que tinc el compte aquí davant, perquè eren... Hi ha la malva mar... La malva mar... I després parla també d'un nobranca, i aquí està la ironia aquesta que dic que la gent, els adults també ens ho podem passar bé llegint aquest llibre, perquè hi ha tot de coses que no existeixen en el món real i que estan en aquest èter, i entre altres la nobranca. Les altres més o menys els pots identificar, però la nobranca no saps el que és. I ell mateix diu, què és una nobranca? Diu, tant se val, si sembla que no existeix. Sí, és que té, a més, sí, aquest humor i aquesta ironia, no? Utilitza el mateix joc quan parla del joc aquest que estan jugant, que és com el hula ball, no? Sí. Que és tot de jugar amb uns aros que tires boles de kriptonita a l'adversari i llavors el fantasma diu, estic fart ja, vull marxar d'aquí, i dius, però ara justament que estaves perdent. No? I el company li diu, però tu has vist alguna vegada que algú guanyi o perdri amb aquest joc? Sí. No? Perquè en el fons no existeix, no? I és tot un joc que estàs ficat a la història i després dius, ostres, però existeix, però no existeix, però sí que existeix, perquè ells estan jugant, però llavors no existeix. Llavors, què vol dir el verb existir, no? I ja et dic que comences a donar-hi voltes i és divertidíssim. Aquí podríem dir que s'ha d'atribuir aquesta ironia i aquests jocs de paraules, aquest bon humor al François Blair, i la Iris hi afegeix aquestes il·lustracions que són també
que et descol·loquen perquè no saps amb quina línia situar-les, però que realment són increïbles, no? Sí, la veritat és que tenen molta personalitat, perquè jo quan les mirava tenia la sensació que tenien un toc vintage, com si fos un conte d'abans, perquè també els colors que utilitza no són els colors més comercials de fúcsies i colors molt, molt llampants. I al mateix temps, doncs, no sé, no? Fins i tot quan està representada la reina unicorn, no? La Mònica, tampoc no és un personatge típic, no? Veus clarament que és unicorn, que és una reina, però els vestits que du, després el calamar del quadre, de la pintura, no sé, té un toc que a mi em recorda una mica a la meva infància, però al mateix temps són molt modernes, no? Sí. És un estil molt personal, molt original, de fet. És molt original. Sí. Certament, la reina... Clar, el fantasma insisteix que vol venir al món real i la reina, que és la que mana, això és conte clàssic, li fa fer 3 proves i si les supera, doncs endavant. I a partir d'aquí, jo diria que no desvetllem gran cosa més, perquè si algú es vol llegir el llibre, li xafaríem la guitarra, no? Però, en tot cas, amb quin missatge creus que es poden quedar els lectors d'aquesta història del fantasma que volia existir? Doncs mira, jo penso sobretot, hi ha una part que és molt de gaudir de la vida, no? Jo m'ho vull passar bé i aquelles coses que m'agraden, doncs vull gaudir-les, no? I per tant, si m'haig de fer aquestes proves i per poder fer-ho, doncs fantàstic, no? Jo hi vaig, no? I després el fet aquest de... No sé, hi ha una part que jo llegia sobretot això, la diversió i després el fet d'atrevir-te, no? D'atrevir-te a fer coses diferents, perquè ell, al cap i a la fi, abandona el seu món, no? El seu confort, els seus amics, per anar a descobrir, no? Una aventura i veure què passa en un altre lloc, no? I, no sé, el trobo molt lúdic, molt divertit, molt de celebració, no? De la diversió, del joc, i al mateix temps, clar, és el traspassar amb una altra vida que implica, però d'una manera alegre, d'una manera molt divertida. No sé, i al final, al final no dic res. No diem res al final. Però el que sí també, com tu ens comentaves, que aporta reflexió, Pot aportar reflexió. Si no vols reflexionar, tu llegeixes i tu passes bé i ja està. Però si poses l'ull ben posat i pots trobar motius de plantejar debat, no? Fins i tot. Totalment, I ja et dic que si vols amb els nanos, però també després amb sobretaula, I què fa? Podrien sortir molts temes, no? I és veritat que sí, que també parla de la identitat, no? El fet de ser un fantasma, parlar de l'existència, no? I també hi havia una cosa que veiem amb la Mònica, no? Que aquest gran èter també podria ser el món de la imaginació, no? Quan tu tens... és un món que existeix en cada persona, diguéssim. Cada persona té un món d'imaginació i sí que pot remetre, no? Aquest altre món, el gran èter, a tot allò que viu dins del teu cap, que existeix o no existeix. Sí que existeix dins de la teva imaginació, no? I dona peu a molt de joc i a imaginar i a divertir-te, no? Laura, quan ens parlaves de la Mònica, et referies a l'editora de Coco Books, amb qui conversàveu. Ho dic perquè els oients que potser no se situen. La Mònica, a la que vam entrevistar ja fa unes setmanes, a l'inici d'aquesta tanda dedicada a Coco Books, però que l'entrevistarem d'aquí a uns dies. I em sembla que ella potser ens pots donar més detalls de l'autor, no? Perquè el François Blé ens deies que és mort i em sembla que la circumstància de la mort va caure en el moment en què s'havia de publicar el llibre. Em deies que tu creus que no va arribar a veure'l publicat. Crec que no. Quan parlàvem amb la Mònica, ella ho sabia perquè, clar, havia estat en contacte amb l'editorial canadenca i sí, va morir amb aquest projecte entre mans i juraria que no el va veure acabat. I sí.
una llàstima, però va deixar aquesta obra. Doncs... És un autor que ja havia escrit per adults i per joves, narrativa, i crec que era el primer àlbum que feia així per més petits, per infants. Li preguntarem doncs a la Mònica, perquè em sembla que l'hem d'entrevistar d'aquí un parell de setmanes també, i aleshores ja li insistirem també perquè ens doni detalls d'aquesta circumstància. El fantasma que volia existir, publicat per Cocobooks i traduït en aquest cas per la Laura Baquer. Laura, moltes gràcies per acompanyar-nos en el programa del dia d'avui. A vosaltres, un plaer. Gràcies. Adéu-siau. Adéu.